La nit entra a casa i entra a la cambra de l'infant i el desvetlla i se li planta tota dreta als peus del llit, tapant-li el pas de la porta. La criatura ja ho veu, que no hi ha res, però veure és dir poc. Quan ha pres cos, l'espai d'entre les estrelles, concentrat en quatre pams, i les estrelles malvades li fan un concert de crits que parlen baix a l'orella, però fortíssim al cos. Són més greus que veus humanes i alhora molt més aguts. Me'l paralitzen d'espant perquè sàpiga el seu lloc.